La segona part de l'Antonio Puchades no va ser cap casualitat. La Unió Esportiva Olot va guanyar el camp del líder i ahir va guanyar el segon classificat. Els olotins van fer un partit molt seriós contra la Penya Deportiva i es van endur els 3 punts amb 2 gols d'un gran Josep Sardà. Per primera vegada aquesta temporada van aconseguir 2 victòries consecutives i, a més, van guanyar a casa després de 133 dies sense fer-ho. A la primera part va passar poca cosa. L'Olot va ser sòlid en defensa i va concedir molt poc a una Penya Deportiva que només va inquietar la porteria d'Arnau Fàbrega en ocasions puntuals, amb una pilota pentinada en defensa que va acabar el travesser. A l'altra àrea, la més clara va ser de Víctor Valverde, amb un xut que va fregar el travesser. L'extrem cedit pel Nàstic va ser titular per primera vegada i també es va costar el gol a la segona meitat, però l'atacant que es va endur tot el protagonisme va ser un altre, Josep Sardà. El mallorquí va trencar el partit amb 2 gols en només 5 minuts, el 21 marcant a l'àrea petita, aprofitant una pilota de Forgues, i el 26 retallant el seu defensor gairebé a la línia de fons i definint amb un gran xut al segon pal. Després del doblet de Sardà, l'Olot es va defensar bé i no va permetre que la Penya Deportiva entrés en el partit. Fins i tot a la contra, Xumetra va tenir la possibilitat de posar la cirereta a la victòria, però va fallar el 3-0 amb una definició massa creuada. El 2-0 va ser definitiu i el conjunt olotí va poder presumir de ser l'únic equip de la Lliga que va guanyar la Penya per més d'un gol. La victòria, la segona consecutiva, dona més confiança a l'equip, que s'apropa a 4 punts tant del play-out com de la permanència directa. Crec que hem fet un passet més tots, a estar més units, a cadascú exigir-se anar al 100% i a partir d'aquí doncs, els resultats arriben. I si els jugadors hi creuen, doncs, que facin creure a la gent, que ja es veu que si hem pogut guanyar la Mestalla i a Penya, doncs podem anar a competir a qualsevol camp. Són gols, la veritat, vergonyosos, 2 regals, que ja dic, no li merita l'Olot, al contrari, quan aquí guanya és que es mereix guanyar, però penso que el partit l'hem perdut menys nosaltres que l'han guanyat ells, la veritat. Com diu Blázquez, diumenge que ve a les 11 del matí l'Olot jugarà al camp d'un altre balear que és candidat al play-off, el Formentera.